Moixeranga d'Algemesí, més de 200 anys d'història. Tradició, la Moixeranga d'Algemesí. La Moixeranga d'Algemesí. De la Torre Humana, la Moixeranga d'Algemesí. La imatge més coneguda de la ciutat d'Algemesí, la Moixeranga. Per primera vegada un recinte esportiu, avui, a la Fonteta. Partit 200 a Europa i més de 200 anys d'història de la Moixeranga d'Algemesí. I ara, atenció, un nou castell. Moixeranga d'Algemesí. Espectacular Moixeranga d'Algemesí, reconeguda patrimoni immaterial de la humanitat, la Moixeranga d'Algemesí. Un aplaudiment per a tots els integrants d'aquesta meravellosa colla amb la càrrega simbòlica.
amb aquest últim castell d'avui. Partido sense Europa i ja a prop de 3 segles d'història amb l'important càrrega simbòlica han fet de la Moixeranga d'Algemesí la imatge més coneguda de la ciutat. Grup cerimonial de dansa i música en cadascuna de les 3 excepcions, ball, torres humanes i figures plàstiques. La Moixeranga d'Algemesí que ens visita avui per primera ocasió dins d'un recinte esportiu. I ara don Vicent Ramon García i Mont i don Vicent Solà per una entrega de la camiseta conmemorativa del Partido Sens i amb aquesta meravellosa foto de família de la Moixeranga d'Algemesí. Tenim la entrega de la camiseta dels Partido Sens